Des d'este racó, obric les pàgines d'un llibre que, com tots, guarda una història. Comencem pel principi. Diu així. Això va anar i era, allà l'any 2008, un nombrós grup de professors i professores de l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia que van començar a traçar un pla amb l'objectiu d'implantar la igualtat en el centre. Amb el suport de la comunitat educativa, este grup de professorat va proposar diverses accions per aconseguir el seu propòsit. Entre elles es trobava una que, tot i fer referència en el seu nom a algo menut, albergava una essència molt gran. S'anomenà Concurs de Microrelats i en el seu origen té l'empremta de l'associació Tirantianes. Volen saber com continua aquesta història? Estiguen atents! Roser Soler és professora de valencià nouvinguda a l'IES Tirant lo Blanc. Este curs ha sigut una de les encarregades d'organitzar i coordinar el concurs de microrelats. Consisteix a donar visibilitat al problema que tenim amb el tema de la igualtat, sobretot de gènere, al centre i a la societat en general. Aleshores, el que fem és, ho tractem en classe i els fem escriure una història molt, molt breu que faça imaginar una situació a favor de la igualtat o que ataque aquesta igualtat. Igualtat, però també diversitat i identitat de gènere. Uns valors que ja formen part del centre i que es treballen mitjançant la literatura. Els meus companys em van donar un dels llibrets, no?, que editen cada dos anys, ara per qüestions de pressupost, en el que estan els contes guanyadors. Aleshores, així, els estudiants, que sempre tenen més informació que els profes que acaben d'arribar, poden mirar els models dels alumnes d'arreu del territori que han participat en el concurs i que ho han fet molt, molt bé. I a partir d'aquí ells agafen idees per fer el seu propi microrelat. Parlem de participació de tot el territori. Qui participa en aquest concurs? El professorat de valencià, que és un professorat molt implicat en aquests temes, la veritat és que es convoca bastant a fer que els seus alumnes escriguin. Hi ha alumnat d'altres instituts de Gandia, d'altres instituts de la Safor i d'altres comarques valencianes. El concurs de microrelats és ja una cita marcada al calendari de l'alumnat. Que els alumnes ja saben què passarà i n'hi ha alumnes que ja tenen la història abans de que tu digues hi ha un concurs de microrelats sobre aquest tema. Hi ha alumnes que ja el diuen sí, l'any passat ja ho vam fer i jo enguany vull participar en aquesta història. Ja la tenen feta, en molts casos. Sí, fa molts anys que el concurs existeix i fa uns 10 anys que participem en els actes de la Gandia Literària i en els contacontes, diguem, del Palau. Es llegeixen els microrelats guanyadors de l'any anterior i ho llegeixen estudiants de primer de batxillerat d'un any. I per això també a mi em va tocar coordinar eixa lectura de relats. Els meus pares discutien per a variar. Es retrien coses sobre qüestions domèstiques. El primer dia que va arribar dues hores tard, no li vas dir res. No volia ser dramàtica. El primer dia que em va deixar tirada, no li vas dir res. No el volia atabalar. El primer dia que em va mentir, no li vas dir res. No volia discutir. El dia que em va donar el primer colp, no li vas dir res. Un moment així el té qualsevol. El dia que les meues amigues em van preguntar pels meus blaus, no vas dir res. No m'entendrien. La primera flor sobre la meua tomba va ser una rosa blanca. I allí tampoc vas dir res perquè ja no podia. Setmana rere setmana van estar assajant com llegir, com interpretar,
fent tècnica teatral amb Santi Gomar, que ens ajuda a que aquest acte isca molt bé i que no siga una lectura plana, sense sentiment. No era només tu llegir el microrelat, que és el que podem fer tots, sinó a mesura que parlaves, la gent havia d'imaginar-se el que estava passant. I per tant, tu mateixa havies de saber, per exemple, de fer-te una pel·lícula en la ment, no? D'estructurar-ho tot i anar contant-lo, com si fora un cine en la teva ment. És una experiència que la recomano a tot el món si alguna vegada se'ls presenta l'oportunitat de participar. Parlem d'igualtat, de diversos valors, no? Que s'intenten diversificar a través, implantar a través de la literatura. Quina repercussió té? Jo, la literatura ha de ser l'eina que ens fa saber que hi ha un problema. I aleshores, quan no és el mateix que un profe vinga i el diga hi ha aquest problema, escriviu sobre això, que arribar i llegir un microconte que ha fet escrit algú de la seva edat i que explica una situació que algú pot estar vivint en casa. I la ficció sempre és una manera d'arribar més al més profund de la nostra persona. No? I a més, això, si té després una difusió en les xarxes socials pròpies del que guanya o en les xarxes socials de l'institut o del centre, i després ho veuen els adults, que hem fet aquesta feina amb els adolescents. Clar, la literatura arriba és... no sé, és com arribar a la pell, no? I entrar dins de cada personeta. I això està molt bé. I any rere any, clar, és com una gota, no? Que intenta que això penetre en la nostra societat, que són els adolescents formen part de la nostra societat. Vaig fer una ullada ràpida al meu voltant. Tothom estava absort en la feina. Tots treballaven, o potser feien com que treballaven. Després d'un moment d'incertesa, decidí que no era prou important. Sols era una dona jove treballant com a oficinista. Decidida, m'alcí per anar a recollir el bolígraf, com la calma que precedeix la tempesta. M'acostí neguitosa i m'ajupí a recollir-los. Sabeu quan us desperteu perquè algú us observa? La sensació era idèntica. De sobte em sentí molt menuda, com una ovella davant un estol de llops, com un peix als peus d'un tauró, com una flor a la primavera davant centenar d'abelles favolenques. En la 16a edició del concurs de microrelats, celebrat al 2023, es van presentar 267, procedents d'11 centres educatius del territori valencià. Joan va rebre el primer premi de la categoria C, que inclou el batxillerat i els cicles formatius. Vaig decidir visibilitzar la situació que pateixen moltes dones als seus respectius llocs de treball. Volia donar aquest punt de vista com les dones moltes vegades es senten inferiors en els seus llocs de treball o es senten sota el punt de mira. Com valora l'alumnat l'ús de la literatura per visibilitzar la igualtat? Jo ho trobo molt natural perquè tota la meva educació i també he llegit molt, aleshores sempre m'han educat en igualtat i en diversitat i aleshores per a mi era alguna cosa natural de donar visibilitat a aquest tema. Trobo que també té més valoració perquè actualment en la societat s'està patint molt aquest tipus de situacions. L'origen del concurs de microrelats té marcada l'empremta de l'Associació Cultural Tirantianes. Joan Marí Just, vicedirector de l'IES Tirant lo Blanc, és un dels fundadors d'esta associació. Quan es va fer l'associació, jo vaig ser el vicepresident, però la presidenta, que ara és presidenta honorífica, està jubilada i ara sóc jo el president. I sí, portem més de 10 anys, 10 o 15 anys, en l'associació i treballant sempre per la igualtat en la perspectiva de gènere en el centre. Objectiu, pues serà implantar la igualtat, llimar les desigualtats de gènere
i previndre en un principi la violència de gènere. Després van anar al llarg del temps, hem anat afegint i també tenint la diversitat i la identitat de gènere que en els microrelats, en el concurs de microrelats, també s'han anat incorporant relats relatius a aquests objectius que té l'associació. Més de 10 anys, no? 2008, una època en què la igualtat no estava tan involucrada, no tan visibilitzada a la societat. Com naix una associació que vol lluitar per aquest valor? Mira, és molt... Quan jo vaig arribar ací, es feien alguna d'activitats, però era una cosa molt, molt dispersa, i un grup de dones se'n van anar el dia 8 de març a dinar i quan van tornar van considerar agrupar-se. Però des del primer moment tenien clar que en l'associació tenien que estar homes i dones. Però per motius legals, per a poder adquirir subvencions, per a poder fer activitats com esta de microrelats i moltes més que han sigut guardonades per la Generalitat, inclús per l'Ajuntament de Gandia, hem tingut que adaptar-nos a la legalitat que hi havia en un moment. En el 2008 vam veure ja la necessitat, el 2007, la necessitat 2007-2008 de crear l'associació, i a partir d'hi va néixer el concurs de microrelats i una sèrie d'activitats que s'han sistematitzat, projectes educatius que ens han donat premis i que en el 2010, per exemple, ens van donar el primer premi perquè vam parlar d'astrònomes a la llum, van traure que el tenim incorporat en la matèria de biologia de primer. Són molts anys de recorregudes que porta l'associació, ja ha anat evolucionant, incorporant nous valors com el de la diversitat. Està tenint una repercussió positiva entre l'alumnat? Jo sempre penso que tot és positiu, però és de veres que estem vivint una època involutiva, que això és palès en els mitjans de comunicació, però bueno, no ens frena per a que nosaltres continuem en aquesta tasca d'educar el nostre alumnat en aquests valors d'igualtat. Algo es quedarà precís, té que quedar algo precís. I més enllà, no?, de l'alumnat propi que pot aprendre d'aquests valors, també és una manera de traslladar-los a la societat. Per supost. Això és l'objectiu, és dir, volem, conforme diu el nostre eslògan, la igualtat ens fa lliure, volem alumnat lliures d'estereotips i que visquen la seva vida sense estar lligats a ningú tipus de desigualtat, en aquest cas de gènere, però en fi, com a docents en general, però com a associació en desigualtats de gènere. A mi em compensa molt quan els alumnes estan mirant una pel·lícula, estan mirant una sèrie, estan valorant coses que passen al voltant i tenen aquest sesgo d'igualtat. Pot dir que Tirantianes han aconseguit implantar aquest pla d'igualtat que van començar a gestar a l'inici del seu recorregut. Però el camí és llarg. Per això jo deixo aquest llibre obert, perquè aquesta història encara té pàgines en blanc per omplir.